Dia a dia construïm un any nou, amb la nostra il·lusió i esperança. Amb el nostre treball i amb el nostre esforç. Dia a dia, Capravo treballa per oferir-te el millor. Alimentem el futur. Creixem junts, amb els millors productes i la més gran varietat. Ens acostem a tu per celebrar el Nadal i l'Any Nou. Capravo et desitjo un Feliç Nadal i pròsper any 2017. Capravo, sempre al teu costat.